Tot indicava que la nit del 2 d'agost seria una de les vetllades musicals més grosses del recentment creat Sant Bifest, el nou festival de música que s'emplaça al municipi maresmenc de Sant Vicenç de Montalt. Els Amics de les Arts i el grup encarregat de posar-li ritme a la nit del passat divendres en el marc dels 4 dies de programació d'aquest esdeveniment. Tot i l'alerta per fortes pluges activada per Protecció Civil, les portes del recinte han obert a les 6 de la tarda per tal que els assistents puguin gaudir de la Village Experience, una zona amb un mercat artesà i gastronòmic per a tots els públics. Amb el pas dels minuts, però, unes fortes ventades feien acte de presència i no auguraven bons presagis. El grup barceloní havia de pujar a l'escenari a les 9:30 del vespre, però a causa del fort vent, l'organització ha indicat que era necessari ajornar el concert uns minuts a l'espera que disminuïssin les intenses ratxes. A les 9:45 semblava que el vent donava una petita treva i les tasques de muntatge de l'equipament tècnic s'han pogut reprendre. Finalment, la forta llevantada ha provocat que diverses carpes sortissin volant, els focus de llum es belluguessin i la bateria perdés els seus elements per moments. Davant d'aquesta situació, l'organització ha optat per cancel·lar el concert per motius de seguretat. Així ho ha expressat la directora artística del Sant Bifest, Judit Llimós. Ja sap, supergreu, però veieu, el vent s'emporta la bateria, la microfonia. Hem fet l'esforç de tornar a muntar quan ja havien muntat. Estan aquí, però sí, no podem posar en perill ni a ells ni a vosaltres que no passés alguna desgràcia. Així que amb tota la pena al meu cor, us demano mil disculpes i sembla que de moment pluja no n'ha caigut, però sí, amb aquest vent no podem donar la seguretat que un espectacle requereix. Així que em sap molt de greu, però hem de cancel·lar el concert. Moltíssimes gràcies i moltes gràcies de part dels Amics. Amb tot, els Amics de les Arts han expressat la seva tristesa a través de les xarxes socials i el públic ha acabat abandonant el recinte. Tot i el regust agradolç que ha deixat aquesta nit, la programació dels 2 dies següents del Sant Bifest s'ha pogut realitzar amb normalitat.